Aviam. Hola, sóc en Pere Poma i sempre porto un tirador de goma. Us preguntareu per què. Doncs avui us explicaré com fer un bon xató. En Pere Poma té un tirador de goma per fer caure les pomes al cistell. Si seguiu el meu consell per fer callar la gana, pomes cap al budell. Benvinguts, Pere Pomers! El primer que heu de saber és que el més important del xató és la salsa. La salsa és molt difícil de fer i té molts ingredients. No us heu de refiar de la gent que posa salsa com aquesta. Primer, perquè és romesco i no és salsa de xató. Semblen iguals, però no ho són, com les bessones del carrer Sant Sebastià. La millor salsa de totes és la de la tieta Pilarín. Diuen que aquest hivern baixarà les temperatures. Boníssima. O la del noi, però com que aquests no paguen publicitat, no diré quin no hi és. D'aquesta forma, t'estalvies que et surtin com les del Retiro al Prado. Un cop tenim la salsa, hem de muntar tots els ingredients. Recordeu que els millors ingredients els trobareu al mercat. Al Mercat de Sitges. Mercat de Sitges. Mercat de Sitges. Bé, que m'ha quedat la falca, tu. La base del xató és carola. I l'heu de comprar ben rissada i fresca. Com la noia que feia les retransmissions per la tele. Hi ha gent llunàtica que hi posa rames. Però és com ser independentista i votar socialista. O és com fer una fusió de ions amb silcat de mercuri. Una vagenda, vaja. Heu de saber que el color vermell de la salsa no és de tomàquet. Això és un error. El color vermell de la salsa és de les nyores escaldades. Sobre de l'escarola s'hi posa el bacallà. Si teniu temps i aigua, el dessaleu durant 3 dies canviant l'aigua 28 vegades. Si sou més intel·ligents, el compreu dessalat, que és igual de bo. També hi van els aladrocs. Si ets un Pere Pomer com cal, sabràs què són els engraulis en crassicolos. Pels que sou més llegits, sabeu que són les anxoves. Boníssim. A tot aquest peix encara li hem d'afegir un altre, la tonyina. Nen, que sigui d'allà de la pesca salada, del mercat. La tonyina del xató mai pot ser de llauna. Això només ho fan els veïns de les muntanyes de Ribes. Sempre heu de pensar una cosa, perquè sigui un bon xató, no heu d'estimar gens en gastos. Finalment, hi afegim les olives. Un cop ho tenim tot, ho muntem en un plat i alimentar-nos. I ara passem a la secció estrella del programa. Oh! Què passa, Pere Pomers? On els Pere Pomers em pregunteu tot allò que s'us passa pel cap. Tieta Pilarín, llegeix-nos la primera pregunta. No em va, això deu ser dels punyeteros de l'Iberdrola aquesta. Què és el que millor acompanya el xató? La truita o el fricandó? I quin és el millor postre? Excel·lent pregunta, Pere Pomers. Doncs bé, la resposta és depèn. Depèn d'on t'ho donguin, ja que hi ha llocs que la truita és més fina que el paper de fumar i el fricandó està més sec que en piti. Ara això sí, si una cosa us puc dir és que el fricandó és millor per dinar i la truita millor per sopar. Perquè com molt bé saben al Club Kelly, els ous senten molt millor per la nit. Si sou més de fricandó per dinar, feu like. I si sou més de truita per sopar, feu retweet. Oh, quina casualitat. ¿Laboratoris Poma, Mani? Quillo, ¿que dónde se puede comprar boletos de la panera? La panera ja s'ha sortejat. Bueno, o no. És a dir, quan vam fer el vídeo, no, però ara sí. És a dir, que no es poden comprar. Bueno, pues sí, pero no. Vale. Escucha, ¿y se sabe quién es el Carnastortas que me lo pregunta mi hija? Hombre, esto es una cosa que se hace con amor y que no se lo puedo decir, ¿eh? Pues nada, pues bueno, pues adiós, pues feliz año. Mireia, que dicen que es su eira. Vinga, Pere Pomers, si us ha agradat el consell d'avui, feu follow! Ens veiem la setmana vinent!